com esteu? Mira, ara us explicaré una miqueta aquestes activitats del taller de gramàtica, d'acord? Si entrem aquí a l'enllaç, anem a les pàgines del llibre, que molts ja teniu a casa, per qui no el tingui, doncs també té aquí l'accés. Una vegada se m'obri, tenim aquí la fitxa 9, l'oració, sí? I l'exercici 1 ens diu: llegeix el poema de Pedro Villar i Marc Granell i respon les preguntes de sota. Ens hem de llegir aquest poema i les preguntes les tenim aquí. I ens pregunta: de qui es parla en aquest poema? Doncs heu de dir de qui es parla. Jo crec que el títol us dona una bona pista, però a veure si ho encerteu, si no ja ho corregirem. I després diu, subratllen les paraules de qui es parla. Per exemple, aquí, la primera de qui es parla, en aquesta primera frase, parla de la A. Doncs que haurem de subratllar? La A, ho subratllem. Sí? N'hi ha més, que heu de subratllar, però aquí ens diu, jo us dic la primera, I després ens diu, què se'n diu? Subratllen aquestes paraules d'un altre color i encerclen els verbs. Doncs hauríem de subratllar d'un altre color què es diu de la A. Doncs el que es diu de la A és surt en l'aigua que bressola el mar. Tot això ho hauríem de subratllar d'un altre color. Sí? I el verb aquí seria sura. Sura, que vol dir flotar. D'acord? Sí? Doncs tot això en totes les frases d'aquí. A veure si us en sortiu, si no en parlem a la classe telemàtica. Després aquí tenim la teoria, això us heu de mirar bé. D'acord? En la teoria ens explica que les oracions, totes les oracions estan formades per un subjecte i un predicat. El subjecte indica qui fa l'acció, com en la frase anterior que us he dit d'exemple. Qui era el subjecte? Doncs la A, la lletra A, la vocal A. Sí? I és el que feia l'acció, d'acord? Hi ha un nom o un pronom personal. Sí? Un nom, doncs el Josep, la Maria, la Clàudia, la Jana, la Laura, l'Alba. Sí? Això seria un nom o un pronom. Un pronom ja en vam parlar. Ell, ella, jo, tu, nosaltres, vosaltres, ells, elles. D'acord? Això seria el nucli del subjecte, sempre. I l'altra part de l'oració és un predicat. Un predicat. I què ens diu el predicat? Doncs expressa què fa el subjecte. Què fa? Allà ens deia la A, aquí dalt, el subjecte seria la A i el predicat seria sura en l'aigua. Sí? Sura en l'aigua seria el predicat. La A sura en l'aigua. La A subjecte i el predicat sura en l'aigua. I el nucli del predicat seria el verb, que és el que us he dit que havíeu d'encerclar. D'acord? Sí? Sempre, per acabar, sempre el subjecte i el predicat concorden en nombre i persona. Val? Si el subjecte està en singular, el predicat estarà en singular. Si el subjecte està en plural, el predicat estarà en plural. D'acord? Si el subjecte està en primera persona, el predicat estarà en primera persona. Si és primera persona, jo, predicat, menjo. No podem dir jo menjaràs. No, perquè seria en segona persona el predicat. No concordaria, D'acord? Seria jo menjo. Bé. En el segon exercici. Relaciona cada subjecte amb el seu predicat i encerclen els nuclis. La cuinera nova, això seria el subjecte, i ara aquí heu de buscar un predicat. Un per cada un, Ja ho feu i a veure si us surt bé,
No ho corregirem en la classe telemàtica. Completa les oracions amb aquests nuclis. Doncs aquí tenim els noms els tenim de color verd i els verbs els tenim de color vermell. Hem de buscar els noms, sí, i els verbs i posar-los que concordin en cada frase o d'anar omplint. N'hi ha un per cada espai. Hem d'anar posant i ho corregirem en la classe també. Sí? Aquí, escriu els subjectes o els predicats que hi falten. Aquí us els podeu inventar. Per exemple, fa quart de primària. Aquí tenim el predicat i ens faltaria un subjecte. Per exemple, el Daniel fa quart de primària. Sí? Ja us he dit un, Aquí haureu de posar un verb, aquí també un predicat. Ho anem fent i ho corregirem. Si hi ha dubtes en parlem en la propera classe telemàtica. I aquí l'últim exercici, el que heu de fer és, aquí tenim un escrit, un poema de Tomàs Lluch, i heu de fer, la traductora tradueix, posa aquí. Sí? Hem d'anar posant les frases aquí. Però aquí no ens surt el subjecte a vegades i l'hem de posar en la persona que toca. Diu, la traductora tradueix. La traductora no traeix. Sí? La traductora no traeix. Sí? La traductora camina, no? Sí? La traductora i l'últim verb que surt aquí. I aquí ens ho passa a plural. Sí? A plural i masculí. D'acord? Sí? Doncs espero que us hagi quedat clar i si no